Va néixer a ple sol, un migdia d'agost amb una calor que esberlava les pedres. Xopa és ma perduda. La dona que geia al llit estava parint un ogre, i ni se n'adonava. La protegien uns sants evangelis diminuts cosits a l'interior d'una bossa de roba que algú li havia penjat al coll. El sol entrava per la finestra i amb prou feines l'esmorteïen les cortinetes blanques fetes de punt. Fora, recremava els portals de les cases i feia refugir i pampalluguejar les teules vermelles de la teulada. Dintre ho estovava tot, tant de rajoles ocres del terra com els fluids de la partera. Quan la llevadora va arribar, es va espantar amb aquella panxa monumental. Va veure que anaven de cap a la desgràcia. Moririen tots dos. Però no. L'ogre, tot i ser tan gros, es va obrir pas cap a l'exterior. Va esqueixar els teixits de sa mare d'una manera tan horrorosa que la pobra va fer un únic lliscle i va perdre els sentits. L'ogre va sortir lliscant com un vedell, amb els cabells empastats al cap, molls i gelatinosos. El primer que li va veure la llevadora van ser les pestanyes, llargues i clares, cargolades com una neula de Nadal, i els ulls, grossos i rodons.